Pues, perfecto. Si te lleva això, jo crec que ens ajuda. Perfecte. Estàs molt bé, benvinguts, bon dia, benvinguts a aquest event de cambra. Agrair a José Antonio, a la Vera, a la Carme, no? A tots els estimats companys d'aquí a cambra, aquest lloc tan maco, aquesta possibilitat de fer un event híbrido, no? I també agrair, no? A les persones que ens acompanyen. No? Per una petita introducció de què és On Soluciones. On Soluciones és una empresa, una consultora experta en disseny, diagnòstic i millora de lo que són centres de servei d'atenció al client i totes les operacions de servei de clients. No? I l'objectiu de la presentació d'avui és parlar d'una necessitat que hi ha en el mercat, que és com triar sistemes, sobretot en processos de gestió de clients, no? Donat la quantitat de solucions que s'hi troben al mercat i la confusió que des de, jo crec que especialment des de la pandèmia, s'ha generat perquè hem passat de tindre 10, 12 solucions a 30, 40, situacions una mica, jo crec que estressants, no? Això és, entre altres coses, un dels serveis que com a On Soluciones oferim i avui m'acompanya l'Òscar Fàbregas, que ha estat el cap de projecte i consultor expert en aquest tipus de tecnologia, i ens acompanya la Sònia i la Vanessa, que són les responsables i CEO i COO de l'empresa Lead2B, no? Que l'objectiu és que us presenteu, no? Que diguis qui sou, què feu i a què es dedica Doncs Lead2B. moltes gràcies i moltes gràcies també a la càmera per convidar-nos i poder explicar la nostra experiència d'aquest servei que hem tingut. Nosaltres som, Lead2B és un BPO, que perquè sapigueu, és un contact center que dona el servei a diferents empreses i hem de tenir igualats processos de les empreses en el nostre dia a dia. Aleshores, això té una complicació a l'hora de triar una solució, que no només són els nostres processos, sinó també el de la resta. Aquí ja fa molt de temps, nosaltres vam fer un procés de canvi quan la tecnologia de la telefonia va canviar, vam passar de la comunicació analògica a la veu IP. Aquest procés ho vam fer sols, aquest canvi vam fer-lo sols i realment vam patir. Vam patir i aquí, ara que feien un altre moment, que havíem de tenir un abans per tenir un sistema que permetés tenir tota la informació unificada del contacte i, a més, donar un servei de multicanalitat, ens hem recolzat en Non Soluciones, que realment ens ha ajudat molt en tot aquest procés i ha fet que la cosa fos realment més tranquil·la, més segura i que realment que sigui un èxit. Dintre d'aquest context, fixeu que ja la Sònia ja ens ha donat algunes pistes, no? Del repte que ells tenen com a empresa de servei, no? La gestió del canvi a la organització dels sistemes de tecnologia. El primer de tot, nosaltres diem, i de fet el storytelling, no? El que us anem a explicar aquest dematí, és les diferents fases, no? Les claus de l'èxit i per quines fases hem de passar abans d'arribar a un procés de canvi, no? El concepte canvi en l'entorn empresarial ha vingut per quedar-se. Tindrem que estar canviant de tecnologia perquè, diuen, fèiem una mica la conya, quan això estigui implantant sortirà una cosa nova Sí. i probablement tindrem que començar un altre procés de canvi, o sigui que el canvi és imparable i, com deia Schopenhauer, immutable, la vida tot és canvi. I aleshores, el que sí, quan ens van contactar i ens van explicar, home, tenim una mica d'angoixa perquè ja vam viure i veiem que ara els temes estan encara més complicats, el primer que nosaltres fem quan obrim un procés de canvi és entendre, no? Quins objectius té l'empresa, no? No tant des del punt de vista de la tecnologia, sinó que des del punt de vista del negoci, no? Estratègic. Què estava buscant, no? Compartim una mica la Sí, reflexió doncs d'aquesta. realment teníem aquí diferents objectius. El primer a curt termini, que era que el dia a dia fos realment més eficient, tenir doncs, que els processos fossin eficients, automatitzar tot el que puguem i que les tasques de valor que no portaven valor realment les poguessin automatitzar. I a partir d'aquí, això era el primer, perquè havíem patit un creixement i necessitaven resoldre aquesta situació. I a llarg i mig termini, aquí el que teníem era, doncs, el primer de tot, tenir l'escalabilitat de poder créixer, però de créixer de forma ordenada i no de forma tan manual com tenien en els processos que vau veure en aquest punt. I després, també per una altra part, és perquè feia alguns mesos vam anar a una reunió on es parlava
sobre la nova llei del client, la nova llei de l'atenció al client. I aquí es parlava d'algunes coses que nosaltres no teníem assegurada. Doncs el control exhaustiu dels temps d'espera, que realment doncs, la informació estigués unificada, sigui quin sigui el canal pel qual entrava, i tota una sèrie de coses que realment nosaltres ho havíem de fer de forma manual. El que teníem era més feina de la que havíem de fer. I aquí, aquest era l'objectiu que sí que havíem de resoldre, preparar-nos per al moment quan arribés aquesta llei. Al principi era molt aviat, o sigui, era, però bueno, s'han endarrerit i la tenim encara en el calaix que a punt estarà de sortir. Aquests són els objectius que, bueno, que ja vam parlar i que comentava, que eren importants. Això és el que ens explica el client, eh? Veieu el cas real de com el client viu aquests objectius de negoci del canvi quan et truca. De fet, quan la sents parlar, fins i tot ens acollim una mica, perquè és, ho volen fer tot, no?, la tecnologia. Com ho vius tu, Òscar? Quan anem al client, el client ens diu tot el que s'ha de fer. Bueno, en primer lloc, em presento Òscar Fàbregas, de On Soluciones. Gràcies per estar tots aquí. Que ha partit el consultor i cap de projecte aquí amb tu. Doncs per nosaltres els objectius és una part fonamental, és un pilar, perquè hem d'entendre bé què és el que vol l'empresa. En aquest cas doncs, vam estar amb elles col·laborant i teníem que entendre bé on estaven i on volien arribar. Saber entendre bé quins sistemes, quins processos, quina organització tenien, perquè si no acertàvem des d'un inici, si no començàvem bé, ja després el canvi no es faria com tocava, no? És un pilar, com bé deia. I bé, és una oportunitat per entendre bé quins processos tenen bons, quins són més febles, quins punts de millora, quins són aquests que ja són bons i els hem de potenciar. Llavors, és una miqueta entendre bé quina estructura i on volen arribar o on volien arribar en aquest cas. I nosaltres, doncs, acompanyar-nos en tot aquest camí de dir, doncs, tenim una sèrie d'opcions, doncs anem a trobar quina és la més adequada perquè elles poguessin arribar als seus objectius. La idea principal era establir una connexió, establir una relació de confiança entre el client i el consultor. És a dir, elles poden confiar en nosaltres, nosaltres confiem en elles, tot és transparent i que la relació sigui fàcil i que puguem arribar a l'objectiu en comú, que és fer aquest canvi per poder complir els seus objectius. Penseu que hem parlat d'objectius de negoci, que seria com la fase preliminar de determinar el context, no? Però jo crec que també fora bo fer una petita reflexió quan fem els canvis amb els sistemes que estan en contacte amb el client. Darrere d'aquests sistemes hi ha gent treballant, no? Sí. Amb la qual cosa també jo crec que hi havia, quan us vau contactar, una certa preocupació als vostres equips, no? Sí, dels nostres equips, perquè en els últims anys, sobretot des de la pandèmia fins ara, havíem tingut un creixement bastant important, perquè els clients havien confiat en nosaltres més encara i ens havien ampliat els seus serveis com a nous que realment entraven. Què és el que passava? Nosaltres passàvem d'una situació, un organigrama molt pla, on tenien dos grans tipus de departaments, el de missió de trucades i el de recepció, per entendre's, i aquí podíem tenir molta gent, però tenien un coll d'ampolla en el moment dels responsables d'aquestes àrees. Què és el que passava? Tenien l'operativa bé, però la gestió, el control, el donar qualitat en el servei, aquí en teníem diferents problemes. I això cada vegada que entraven més persones, doncs ens donava, diguéssim, doncs un quebradero de cabeza realment més gran. Aquí és els equips estaven demanant que tinguessin en aquest punt doncs solucions, automatitzacions, perquè la tecnologia anava avançant, anàvem veient coses que s'estaven fent en el client i nosaltres no ho teníem. I aleshores aquí sí que necessitaven i realment doncs, elles havien de tenir tota la solució possible. I és el que vam veure. Aquí la reflexió, la conclusió i el que m'arriba és que moltes vegades quan fem aquests canvis de gestió de clients l'objectiu que busquem és un objectiu de millorar l'experiència del client. Però no hi ha una bona experiència de client si no hi ha una bona experiència d'empleat. D'acord? Especialment amb aquells empleats que tenen que parlar amb els clients. Si jo tinc que donar respostes o donar suport a serveis i la persona que parla amb el client ha d'utilitzar mitja dotzena de sistemes diferents i mirar les coses i arriba un moment que ja no sé ni el que tinc que dir, ni on ho tinc que buscar, ni on ho tinc que apuntar.
Això és inviable. O sigui, que realment, quan abordem aquests processos de canvi, aquesta visió, processos de negoci i persones que han de gestionar aquests processos de negoci, jo crec que seria la primera reflexió que fora bo que ens portem d'aquesta xerrada, no? Anem al segon, no? Doncs ja comencem, ja ens han contractat, ja sent convençudes, ja s'estan encantades de que arribi l'Òscar, no? I arriba l'Òscar i què fa l'Òscar el primer dia, no? Què ha de fer com a pas previ abans de començar a parlar de tecnologia? Perquè fixeu-vos que són les claus de l'èxit del canvi de tecnologia, però encara no hem començat a parlar de tecnologia. Què vau fer? Bueno, el primer de tot, presentar-nos. Així d'entrada, presentar-nos. I després, doncs bé, van ser, recordo que van ser 3 dies molt, molt intensos, perquè elles deixaven de treballar, de donar el seu servei, seguien estant allà a l'oficina, però nosaltres veníem i, bueno, ens teníem que dedicar doncs, unes 8, doncs, 16, unes 24 hores, eren 3 dies seguits, 3 jornades, en les que nosaltres recollíem informació. Identificàvem processos, analitzàvem els seus sistemes, teníem que treure quina tecnologia tenien. Llavors, si abans parlàvem del primer pilar, que era entendre quin objectiu és el que tenien, el segon era aquesta recollida d'informació. Gràcies a aquesta recollida d'informació i als objectius podem construir el canvi. Un petit error de deixar-se un detall, de no veure quin procés fa, que no aixecar alguna cosa, no fer aquella consulta que tocava, les dades, tot. Si ens deixàvem algun petit detall d'aquests, ja el canvi no anava més. Llavors, van ser 3 dies que vam estar allà i vam estar recopilant tota aquesta informació. Gràcies també per aquesta estona, perquè era, bueno, al final estan allà, també veiem, doncs, elles estan treballant, els podia venir una gent, algun coordinador, i en tenim un problema. I bueno, això també ens ajudava a nosaltres a entendre una mica com anava el procés, no? Perquè ens trobàvem en aquells moments de... Hi ha un problema? Va, doncs anem a veure, podem veure, observar com funciona això. Llavors, bueno, va ser un tema de recollida de dades molt intensa. Sí. Com ho heu dit a vosaltres, no? Què recordeu d'aquesta experiència? Doncs sí, realment, com que vam estar 3 dies sense, no ens despantem. Home, estàs, nosaltres intentàvem donar tota la informació, perquè a més, el que necessitàvem era doncs, que entenguéssiu doncs, quin era, no? Sou molt, molt experts, però sabien que seria fàcil, i així. Però és cert que nosaltres aleshores identificàvem en cadascú dels nostres departaments què és el que realment doncs, havien de documentar en aquest punt. Doncs nosaltres teníem, o tenim en el Departament de Missió, dos serveis principals, com és el de la concertació de visita, doncs s'havia d'unificar els processos per tots els clients, però realment en un sol, aquí, o qualsevol altre, una qualificació de leads, o en el Departament de Recepció, serveis més senzills, com són serveis de la concertació de visita, però d'altres que realment són molt més complexos, com és l'atenció al client, on allà intervenen tots els canals possibles que puguin haver-hi, com ho feien i com ho feien per diferents clients. I tot això s'havia d'unificar en el procés. Això era complicat perquè, com deien, som un PO, no tenim un únic client que treballa, sinó que hi havia i són diferents clients i dèiem... Bueno, però aquí tenim molts clients a analitzar. Doncs sí, hi ha molts clients i, per tant, molts processos. O sigui que realment intentaven que això donar tota la informació més reduïda possible, però que servís perquè era del que necessitaríem solucionar. I jo crec que és molt important el que ha dit la Sònia. Hem portat aquest cas d'èxit, nosaltres en fem això per molts clients, però no és el mateix quan tu tens un client que és d'un sector concret i que utilitza els seus processos de negoci en un mercat concret, que el cas d'elles, perquè en el cas d'elles, elles treballen en clients B2B, en clients B2C, i tot tipus de processos de negoci, i amb un model mixte on tenen els seus propis sistemes de gestió de contacte i els sistemes dels clients, no? No és el mateix, com ella deia, fer una concertació i potser tinc que anar a les agendes dels comercials o si estic donant un servei postvenda a una empresa molt gran i molt famosa fabricant X, en el que jo el que tinc que consultar és la pàgina web informació que em donen sobre producte. Però donar-vos compte del context, la complexitat es pot multiplicar per tants clients i tants processos i tants sistemes com situacions diferents, no? I això és el que fa que quan tu vulguis anar al mercat per canviar la capa de gestió del contacte o tens molt clar tots els serveis que hi haurà d'integrar,
pues serà bastant complicat, no?, anar a buscar el fabricant que ha de donar aquest servei tecnològic. Ho vam aconseguir, van ser 3 dies, no només del que ja ens expliquen. Otra de les claus de l'èxit o aprenentatges, insisteixo, i veureu que soc bastant pesada amb això, és fer observació directa de com treballa la gent, d'acord? Perquè una cosa és el que ja t'explica, una més en la part global i una altra més en la part d'indicadors, objectius, quadres de comandament, informes, perquè la Vanessa ens tenia fregida. Segur que tinc els informes, segur que tinc la informació, tinc que mesurar això, tinc que mesurar l'altre, no? Dius, vale, us tindrem contenta totes, però anem a veure com treballa la gent. O sigui que també hi ha moltes observacions, que és una recomanació important, és com utilitza després la gent la tecnologia en el dia a dia. Perquè una cosa és com pintem el procés i després els usuaris són soberanos, com dic jo, i de vegades entre el que diem que fan i el que realment fan, doncs de vegades t'hi trobes gaps que són significatius. Sí? Doncs vinga, anem a l'etapa següent, ja ho teníem tot clar, no? I aleshores ara el que ens toca és sortir al mercat, sí? I sortir al mercat, comencem amb el que seria l'etapa d'investigació. Sempre diem, i jo crec que tenim algú connectat a aquest seminari, que o de vegades ens escriuen i ens diuen, tinc que canviar això, no? És com si tu anessis al mecànic i li diguessis, mira, que fa un soroll, mira't el motor, que jo crec que el motor... Doncs igual això no acabaria de funcionar, no? Com no sigui que tu siguis mecànic, no? Moltes vegades el client ve i diu, és que tinc que canviar això. I dius, bueno, espera't, abans de veure què hem de canviar, fem una mica l'anàlisi previ i després, quan ja tinguem clar l'anàlisi previ, anem a buscar què hi ha al mercat, no? Perquè en temes de solucions tecnològiques, jo crec que és com les parelles, no hi ha la parella perfecta, no? I s'acosta molt, però igual tot, igual no ho cobreix, no? Aleshores, què vau fer aquí? Vinga, explica'ns una mica, Òscar, aquesta part. Per afegir només una petita anècdota del pas previ. Sí. Recordo el moment que vam entregar el primer entregable, el diagnòstic d'operacions, abans de comentar amb la José dels gaps. A vegades surten gaps. Nosaltres veiem que hi ha coses que estan bé, que estan malament, i transmetre aquestes parts que no són tan bones no sempre és com dir, sí, t'ho mostro i ja està. I recordo que amb l'Antoni, un company nostre, el dia anterior d'explicar-lo era com, hòstia, bueno, es veia, no? Dic, tenemos que presentarle esto, eh? Dice, bueno, s'ha de posar d'alguna manera, pues li diem, i de la millor forma manera, pues que, i a vegades, pues, jo dic, dones una informació que dius, tu tens uns objectius, però això no ho estàs fent bé. Llavors, també hem de jugar amb aquesta... Sí, aquesta part. Això era un punt important, perquè, clar, en el fons, quan ell arribaven i havien de tenir tots els processos de cadascú dels serveis, tu t'estaves adonant. Ja ho sabies, perquè internament saps exactament que hi ha coses que no s'estan fent bé o que es poden millorar, evidentment. Però quan això ho poses a sobre la taula, doncs una mica doncs aquí és doncs, identificar i tenir la realitat de que hi ha coses doncs, això, que són millorables, evidentment, com tot, i per això estem aquí, per això hem fet aquest canvi, perquè és el que busquem. I aleshores aquí, en aquest punt, era important. Però bé, bueno, sí. Va ser amb molta confiança, molta tranquil·litat i realment... Van dir-ho bé, no? Com anem a buscar? Doncs aquí és, no? Tenim clar quin diagnòstic d'operacions tenen, quins processos hi ha, quins sistemes, quina tecnologia estan fent servir. Ja tenim una arquitectura del mapa actual que tenen i segons els objectius i els serveis que volen donar, doncs on volen arribar. Llavors tenim un mapa que diem mapa d'arquitectura funcional objectiu. Aquí què fem? Doncs, cada projecte és un projecte nou, comencem de zero, nosaltres tenim una experiència prèvia. Hem treballat amb altres proveïdors, hem fet altres projectes amb molta gent, però és un projecte de zero. Llavors no descartem a ningú d'entrada. De primera és preguntem, veiem amb qui esteu. Heu contactat amb algú? Teniu alguna informació prèvia? Llavors, de la mà d'elles, ens anem com a representants i després contactem amb tots els que creiem, amb tot el mercat que hi ha, en base a uns requeriments, unes funcionalitats i unes necessitats. A partir d'aquí, vale, doncs nosaltres rebem una informació, fem una valoració, analitzem tota aquesta informació que ens han enviat i comencem una sessió de defensa tècnica. Aquesta defensa tècnica és important perquè encara no involucra el client. No, no, la idea és no fer perdre temps per així dir-ho, perquè si nosaltres ja tècnicament veiem que no compleix, doncs ja no passem, ja aquest proveïdor ja en passa. Van iniciar, si no recordo malament, eren 7 proveïdors. En una de les sessions tècniques vam veure, mira, no compleix amb això,
tot bé, però ja descartem. Llavors, bueno, aquí comences a dir, vale, doncs tinc un grup, doncs comencem a treure pilotetes fins a quedar-te amb la bona, no? I és un procés important, perquè, bueno, al final et quedaràs amb una, dos, tres opcions, en funció com sigui, però és una base amb la que construiràs el canvi. Si t'equivoques, ja malament, ja tens una opció que no serà el resultat que ells esperen. Llavors, per fer aquestes sessions de defenses, també ens basem en casos durs, reals. Pintem els processos, pintem els sistemes i diem, vale, doncs per l'atenció al client de les trucades entrants, ells fan això, això, això. Vull que em demostris això, tal qual, amb aquests passos, i vull que m'ho ensenyis. No vull que m'ensenyis només la plataforma, sinó vull veure que el procediment realment el poden fer bé. I a part d'això també, després entra en el tema de suport i costos. Per costos, doncs entenem, hi ha un pressupost, doncs no pots disparar-te, no pots dir, bueno, si et presento això, que són tres vegades més, em diran, Òscar, així no anem bé. Llavors, tenies que adequar-te una miqueta també al pressupost que hi havia o la idea inicial que tocava. I com a suport que entenem, no és només el si falla o no falla, sinó també analitzem el temps de resposta. Ens vam trobar un cas amb un proveïdor que va estar 3 dies fins que ens va contestar. La majoria d'ells van ser 1-2 hores, un dia potser, perquè a més vam començar a l'agost, que a l'agost doncs, no és un bon moment. Doncs també analitzem aquestes coses, hem de tenir en compte el temps de resposta. I si em falla, qui em respondrà? Anirà ràpid? Anirà lent? Tindrà totes aquestes dades a l'abast? I a partir d'aquí doncs, fer una valoració, que la valoració la fem per igual per tots, tenir un model de valoració, totes les fem iguals i no descartar ni tractar-te un per antigues relacions. Entesos, com ho veus vist aquesta part? Bueno, nosaltres aquesta part, la veritat és que teníem clar, vale, el que necessitaven que les solucions tinguessin. Doncs primer, un tema de RGPD, la llei de protecció de dades, és molt important per nosaltres. Nosaltres movem moltes dades i molts clients i, per tant, aquí havien de tenir. Ja sabien que alguns complien amb aquestes alçades i són, però això és un procés. Arribem aquí, en aquest punt, però nosaltres veníem arrossegant d'haver demos i demos i demos perquè en el mercat hi ha coses que són meravelloses i que sembla que tothom fa tot, però realment al final no. Aquesta era una de les coses que hi havia. El tema de que complís a futur la propera llei del client també era realment necessari perquè hi havia un tema d'escalabilitat. O sigui, necessitaven que poguessin créixer, però de forma ordenada i que financerament també poguessin assolir aquesta part, perquè era una part important en aquest punt i que resolés, diguéssim, la situació actual d'intentar automatitzar al màxim, perquè nosaltres tenim molts processos i necessitem que cadascú sigui el més acotat possible. Està clar. Aleshores, doncs aquí, aquestes eren els requisits d'inicial que hi havíem veure. I en teníem alguns en el mercat pensant, ells ens vau presentar d'altres que no coneixíem i que realment vas descobrint coses en alguna sessió puntualment o alguna demo, no la primera, sinó posteriorment en la sessió de defensa, aquestes doncs hi havien realment coses que descobries i formes de treballar que són una mica diferents, perquè també he dit que en tot aquest procés vas descobrint formes de treballar o formes de fer les coses de forma diferent de com tu les fas. O sigui, que realment és important tenir la ment oberta per poder realment identificar, bueno, doncs això sempre ho he fet així, però hi ha formes realment que ho podem fer amb les eines que tenim, però amb d'altres també. Això és una part. I després, realment, doncs, aquesta era una de les coses que hi havia. I realment, en aquest punt d'investigació, així et diria que va agradar. Sí. Una mica com a aprenentatge i una altra clau d'èxit d'aquesta segona etapa. El món dels sistemes de gestió de client, doncs, us puc dir que en els últims 5 anys i els que esteu interessats més específicament, teniu un fòrum el 22 de novembre, que és l'Expo Relació Client, que es fa un cop a l'any, i que tradicionalment doncs, hem passat de si érem 20 expositors i hi havia 10 expositors de negoci i 10 de tecnologia, aquest any, els comptava l'altre dia, som 55, hem quedat 3 de negoci, hi ha 52 de tecnologia, sí?
O sigui, no us podeu imaginar, no us podeu imaginar fins a quin punt han aparegut fabricants a sota de les pedres que prometen aquesta ansia d'omnicanalitat, la capacitat d'integrar tots els canals de contacte, el correu, el chat, l'SMS, el WhatsApp, el que penseu, dintre d'aquesta integració multicanal i amb el CRM i amb l'ERP. Clar, al final trobeu quantitat de marques, no? De fet, elles ja havien anat a diverses demos, tenien diverses ofertes. El fet no és la demo, l'oferta. El fet és fer aquesta avaluació tecnològica de com s'integra aquesta tecnologia en el mapa de la resta d'eines tecnològiques que tu tens, no? I això, al final, doncs, tu pots entendre el teu negoci de com donar servei als clients, però o tens un departament de sistemes i fins i tot les grans organitzacions, de vegades els hi costa, perquè el món aquest de la gestió del client, del contact center, de la integració de multicanal, té una certa complexitat. A l'hora de fer aquesta investigació i amb què em quedo, no? Hem tingut clients, doncs, que han començat amb long list, no? El que li diem, la llista llarga de 10-12, i com que els volien tots, dius, si és que no val la pena, si és que si amb el que tu faràs és que hi ha 5 que no caldrà, o sigui, que quedem-nos aquest primer pas d'investigar i queda't amb els que realment puguin donar servei a aquests processos i amb aquesta resta de sistemes que tu tindràs, perquè després vindrà la següent part, que és que has d'escollir. I tengo 5 parelles potencials, sembla que totes em van bé, no? Perquè pues, compleixen tots aquests requisits i podran fer tot el que jo vull que fa, però ara hem de triar, no? I és un del moment de la veritat, the moment of truth, no? En aquest mapa del viatge, de com puc tindre èxit a l'hora de fer un canvi tecnològic en els processos de gestió del client, no? Com va anar aquest tema, Òscar? Vinga, explica'ns una mica. Jo en comptes d'explicar, el primer, ensenyar un vídeo. Ensenyar un vídeo i veurem un vídeo per fer-ho 50 segons molt ràpid. I a partir d'aquí, Pots escollir entre tanta tecnologia? A On Soluciones podem ajudar-te? El nostre equip d'experts posarà a prova les opcions de mercat i et recomanarà la més adequada per tu. L'opció seleccionada serà sempre la que més s'ajusti a la teva organització. T'ajudem amb la gestió del canvi i et garantitzem una comunicació exitosa a tots els nivells en la teva organització. A més, t'ajudem a implantar la solució on la necessitis i fem el seguiment per assegurar que tot funciona com es degut, perquè puguis disfrutar d'ella de forma fàcil i ràpida. T'ha de dir que aquest vídeo estava planificat, ha sortit aquesta setmana el golf amb company i vam dir, pues, encaixa molt bé amb aquesta descripció, i anem a fer una mica més divertit i fiquem aquí el vídeo durant un minutet. Què hem vist amb aquest vídeo? Llavors, l'apartat que parlàvem, a veure si ens tenen enrere, de triatge, no? A l'hora d'escollir. Amb el vídeo hem vist una persona, bueno, que és un client que té un problema, que no sap com tractar-lo, i apareixen dues persones, que són dos companys nostres, tres, de fet, amb el Santiago. Sí, tres persones, que són companys nostres, que tenen el seu avatar, que diuen, home, doncs anem a ajudar-te a fer aquest canvi. Hem fet la passa prèvia, hem fet la investigació, i hi ha un moment que es veuen els quatre robots fent malabars. Doncs aquests quatre robots és la part d'investigació. Nosaltres veiem, analitzem i diem, vale, doncs aquests quatre, hi ha un que no ha fallat, que no s'ha trencat, i doncs et diem, et recomanem aquest, el robot de color blau, que sabem que funciona. Va, una vegada hem seleccionat aquest, s'ha fet una avaluació interna, s'ha valorat amb ella, s'ha calibrat tot, que estiguin tots d'acord, que estiguem alineats. Per exemple, al final, recomanem la decisió, és en funció dels objectius, no? Si veiem que no pot complir objectius, que hi ha alguna cosa que no va en bon port, ja no recomanes una opció, ja te'n vas per una altra banda. Llavors, en aquest cas, veiem, no? Pues, et recomano aquest, i a més, i microabans una miqueta del tema següent, però no tirem més endavant, una vegada s'ha implantat això, doncs també estem allà per ajustar tot el que pugui sortir, perquè no és una migració de et poso una cosa i ja m'oblido i això funciona bé, no? Hi ha un pas previ, hi ha una migració, s'ha d'analitzar, s'ha de posar, i després s'ha d'anar ajustant.
I el resultat final, que realment no és com mostra vida, jo crec, perquè són molt positius, es veu el senyor així, supercontent, i veient com el robot treballa. No, no crec que sigui aquesta la situació. No, seguim treballant. Seguim treballant igual. El robot treballarà. És tranquil, però seguim treballant. Però les mans enrere. Llavors, bueno, és... No, no, seriós. No, no, és el que voldrien tots, no? Que intentessin les coses. Llavors, la fase de triatge és un pas important, no? Recomanem, al final, la decisió l'aprenen ells, però sí que és veritat que tota la prèvia responsabilitat d'analitzar s'ha proposat nostra. I sempre és l'objectiu, és proposar la millor solució en la que s'adecui més a les necessitats del client. Parlem una mica d'aquestes, perquè fem les un cop, hi ha una anàlisi tècnica en què no participa el client, us explicaven en l'etapa d'investigació, però en aquesta etapa de triatge sí que hi ha les rondes de defensa, no? On el proveïdor, com vau viure aquestes? Bueno, doncs la veritat és que en aquestes rondes algunes... ja, com deia, ja venien de veure algunes i tenien molta expectació per veure exactament quins són els que més o menys s'havien triat. I aleshores, bueno, doncs comença, tens un requisit bàsic, com deia, doncs el tema de l'RGPD, l'escalabilitat, que es pogués realment doncs, fer integració amb d'altres programaris dels clients. Comences a veure i aleshores aquestes són les bases i en les sessions de defenses doncs realment hi ha coses que sí, que s'estan complint i n'hi ha d'altres que no. Aleshores, aquí he de dir que no s'ha de desfallecer, perquè realment, perquè anaves amb molta il·lusió a veure un d'ells, veies i deies, bueno, doncs això té tot, però això és important, no? I aleshores aquesta part doncs te la descartava. Però bueno, i continuen havent-hi, perquè bueno, doncs, l'experiència és un grau i hi ha molts proveïdors, arriben... I aleshores, doncs, bueno, al final sí que tens dos, tres, que més o menys saps que està complint tot el que necessites. I, bueno, i en aquesta sessió vam veure, estaven el document que ens passava per avaluar de la part tècnica, com deies, era un document on s'avalua tot realment. I aleshores, quan veus aquest tipus d'avaluació, te n'adones que sigui quina sigui la decisió que prenguis, ho estàs prenent amb una base molt ampla. Per tant, és difícil que puguis equivocar en aquest punt. Hi haurà coses que s'haurà de millorar o s'haurà d'integrar amb altres solucions i s'hauran d'evolucionar. Però realment està molt assabentat sobre pilars que realment és important. Jo sempre em meteu, no? I aunque no tinc el cap, podem estar parlant d'avaluar 50, 60, 80 requisits en blocs diferents. I també hi ha una recomanació, com a clau d'èxit en aquesta etapa del procés, quan parlem de les sessions de defensa, no és vine i ensenya'm la teva plataforma i em dius què fas. No, nosaltres el que enviem són el que en diem els casos d'ús o casos de negoci, o sigui, que es preparen dels diferents tipus de processos i pels diferents tipus de clients, 3, 4, 5, no? De vegades enviem els mateixos, de vegades decidim fer algun canvi amb algun proveïdor concret, perquè ja en saps, encara que els proveïdors sembla que ho facin tots, hi ha que són molt forts, a lo millor en el que és la part d'outbound, però recordeu que elles fan tant trucades sortint com trucades entrant. Aleshores, hi ha gent que ha nascut amb el que és la recepció i són molt bons en tot el que és rebre i integrar canals d'entrada, i després hi ha proveïdors que han sortit amb el que diria l'època del marcador, i el marcador sortint, tot el que té a veure amb aconseguir fer campanyes utilitzant sistemes de predicció, o sigui, que vas dient, vale, doncs anem a provar els diferents casos d'uso, però concretos, com resoldries la càrrega d'una campanya? Com resoldries, perquè això és el que realment et permet, jo crec que li ha passat alguna cosa a les... Perquè em sento com doble, ja està, va? L'objectiu és en aquestes sessions de defensa, i això és una recomanació que m'agradaria que escoltés tot el que està sentint al seminari, no és jo vaig i tu m'ensenyes, no. És jo vaig, t'envio amb antelació al proveïdor els dos o tres casos que vull veure, perquè jo tinc aquests processos de negoci, i sisplau, m'expliques de manera personalitzada com la vostra eina resol totes aquestes coses. Això és bàsic. I després hi ha la comparació, d'acord? La comparació s'ha de ponderar
Doncs potser nosaltres, elles perquè sí que tenien requisits d'integració que eren molt importants, però de vegades tu, quan només tens el teu sistema i potser no hi cal la integració amb altres sistemes, com pot ser un CRM o com pot ser un ERP, doncs no has de ponderar tant la part d'integració, no? Que tinga APIs, que ja no tinguin integrats doncs, amb els CRMs de referència, tipus un Salesforce, un Dynamics, no? O sigui que aquesta és la fase on amb mecanismes objectius i de valoració que es treballen amb molt detall, i això si algú està preocupat com fer-ho, us encantat d'explicar-los en més detall, doncs és quan s'ha de ficar, no? No triem perquè me cae mejor el vendedor o perquè ens estan dient que sí, sí, que tu no et preocupis contractant que ho faré. No, no. Què hi ha, quins són els costos i com ponderen cada un dels blocs d'anàlisi que s'han fet, no? El que us deia l'Òscar al principi, d'acord? Molt bé, doncs ja està, ja hem triat, no? Ja està. Va decidir, no? D'alguna manera es va decidir i es va prendre la decisió, ja tenim la solució. I ara què toca fer? Què tocaria fer ara? Ah, quin contesta? Doncs ara el que tocaria fer. Ja tinc la parella. Ja està, ara. El que faria fer seria implantar-ho, que és la part aquí, doncs ara ja hem fet la decisió, ja la tenim, i ara toca la implantació. Nosaltres aquí al final vam triar en el tema de la implantació, hi havia diferents, i vam triar per fer-ho de forma pràcticament on nosaltres col·laboréssim en aquesta implantació, no era un tipus de claus en mà, d'això fugíem, perquè nosaltres intentem... això era una solució i és una solució més important pel nostre negoci, realment és qui ho fa tot. O sigui, en aquesta part, no és d'un departament, és de la producció i ha de ser, i l'havíem de conèixer. I per tant, l'única forma que enteníem que la podem conèixer és estant en la mateixa implantació, participant d'ella. I nosaltres aquí, en aquest punt, vam decidir per aquesta opció, a part de perquè nosaltres som així, que volem estar-hi ficades a tot. I vam decidir doncs, fer-ho de forma passejada. Primer, a l'apartament de la missió amb diferents serveis i que això permetís també que només afecten a unes persones de l'equip que tenien i com s'estava fent. Una vegada que tinguem això, aquest nivell, aquest departament ja es desestressaria en aquesta part, per tant, la resta anaven una mica més tranquil i després el departament de recepció, primer amb els serveis més senzills i després doncs, el que són més complexos perquè havíem d'estudiar, d'involucrar aquí el client també que teníem. O sigui que aquesta part és bueno, vam decidir que aquesta seria la forma. Perquè després un altre punt important en el que seria en aquesta fase, que és del tema de la implantació, són els plans de comunicació, el nivell d'estrès que ha de suportar tothom, des de la part nosaltres, la decisió per... Que la solució sigui realment efectiva i que compleixi tot el que havíem dit, doncs fins i tot també per les persones que estan patint, perquè ja patien abans alguns processos que eren més complicats, doncs ara el canvi doncs és també important. I això aquí amb l'ajuda realment, això és una part que també... doncs, estava dins del que era aquesta part d'implantació, que és molt important. Perfecte, entesos. Òscar, com ho viviu vosaltres des de l'àrea tècnica quan arriba el moment de la verdad? O el moment de la verdad? Otro momento más. Sí, anem sumant. Doncs bé, a veure, és un moment important perquè després de tota la feina que s'ha fet, ja sigui des de la prèvia, la investigació, la selecció, és a dir, tens una quantitat d'informació molt gran. O sigui, a vegades... I això és veritat, en una sessió sí que s'ha fet més llarga perquè comences a explicar i dius, bueno, alguna vegada acabaran, no? Llavors, intentem donar la màxima informació possible, baixem molt al detall, intentem doncs, que sempre també que la informació, una, que s'entengui, que dos, que sigui de qualitat. Llavors, en aquest punt ha dit una cosa, ha dit una paraula molt clara, que és l'estrès. Planificar, fer un full de ruta per la implementació d'aquesta selecció, d'aquest proveïdor, d'aquesta solució, però que no generi un estrès o que no generi un caos a l'empresa. No? Elles han de seguir tenint el servei actiu, s'ha de fer una migració, llavors què fem? Implantacions per projectes. Fem microprojectes on aquests projectes doncs, estan desgranats.
el més gran, doncs diu, vale, és implementar el CECAR, no? El Centre del Contact Center. Vale, però no te'l dono i te'l poso, no? Doncs dintre d'aquest projecte gran, doncs hi ha 3 o 4 perquè estan fasejats, que no hi hagi aquest estrès, que es pugui organitzar bé, que no generi un caos, que no hi hagi talls de servei. Llavors, la idea aquí, en aquest punt, és dir, vale, doncs et mostro un full de ruta, perquè pas a pas, amb proves tècniques, amb responsables, tasques definides, intentar baixar com el màxim de detall possible perquè la transició o la migració sigui la més eficient possible. Mm-hmm. Ah, doncs una mica per resumir aquesta etapa, no? que és una etapa, insisteixo, no hi ha tanta complexitat en entorns, no? Jo només tinc un servei, perquè penseu que el concepte, i ell ha tret un palabra, no, que no hem utilitzat fins ara, que és el TCAS, el Contact Center as a Service, no? Són plataformes que estan al núvol i on la gent es connecta. Quan definim el concepte aquest de centre de serveis, contact center, normalment, amb un centre de serveis o un contact center, com el seu nom indica, hi ha diferents serveis, no? Es classifiquem en emissió i recepció, però després sota de l'emissió o de la recepció jo puc tindre, per exemple, parlàvem amb un client que deia, en principi havien dit particulars i després va resultar que hi havia particulars, després va resultar que hi havia empreses i després va resultar que hi havia els autònoms. O sigui que no hi havia un servei, hi havia 3 serveis, eh? Amb 3 números diferents, amb 3 correus diferents, no? Això fins i tot dintre d'una empresa que només estigui en el seu sector, doncs ja té la complexitat de que hi ha molts canals i hi ha molts serveis. En el seu cas, el que estem parlant és de 9 clients diferents, 20 clients diferents, N clients diferents, amb tots els serveis. O sigui que això et pot donar un mapa. Quan ell parla del concepte d'iniciativa, és que jo tingui clar que en aquest procés de migració, doncs, al darrere hi ha clients i hi ha persones. No totes les persones tenen el que diem els mateixos skills o competències, no? Jo puc tindre serveis, doncs, i aquí està molt clar, que requereix el català, l'anglès, doncs, que requereix un determinat horari, que requereix la consulta a una determinada base de dades. Això vol dir que a l'hora de planificar, perquè penseu que quan això s'adreça des d'un punt de vista únicament tècnic, la gent que ve, el tècnic que veu, doncs el tècnic veu que haig de desendollar d'aquí i que l'haig d'endollar allà. I diu, no, mira, és que el desendollar d'aquí i desendollar d'allà afecta a 4 canals, a 3 tipus de serveis, a 12 persones amb diferents competències. O sigui, que en surt una matriu tridimensional. No pots agafar, desendollar i endollar, el que hem d'anar a veure és de manera progressiva com vaig migrant aquests serveis i com ho vaig assegurant, no? Que tota aquesta gent és capaç d'entrar. I jo crec que una part important quan fem tots aquests processos de migració i implantació és quan fas la part de gestió del canvi. Sí? La part de gestió del canvi i després li posarem una mica el nom tècnic. Això és la mare del bé, no? La mare del bé és tindre aquesta planificació i ja es va tindre molt clar des del minut 1. Vamos a començar con la emissió, que és molt més senzilla, però hi ha una altra que va dir, no, doncs comencem amb la recepció. I aleshores això ens dona el mapa de ruta per fer-ho, no? I és una altra de les claus de l'èxit. Sí? Perquè jo puc haver fet molt bé l'anàlisi de situació, la investigació, ho he triat, he negociat meravellosament bé, tinc la solució del segle. Però hi ha estudis, i si voleu us ho demano, de ratis de fallo d'implantació de CRM entre el 20 i el 50% per no planificar bé la part d'implantació. Sí, perquè quan arriba el moment, i nosaltres ho hem viscut, ells són complexes perquè tenen molts serveis, però el tamany és un tamany raonable, doncs el canvi estan afectant el que diríem un mid-size, no? Mediat, però quan tu estàs parlant com projectes, que això afectarà a prop de 1.000 persones, encara que només sigui una organització, doncs per fer-li el canvi a 1.000 persones que han treballat amb unes determinades eines, en un entorn totalment diferent, no? I dius, ja no agafaràs així el telèfon, ja no contestaràs així el correu, ara l'SMS es gestionarà des d'aquí, el WhatsApp entrarà per aquí, doncs això ja no és una cosa de tecnològica. És un procés, és un repte de que la gent estigui tranquil·la, assossegada, hi haurà coses que no funcionaran, no? De que el canvi no només no és tècnic, no? Jo crec que això ho heu tingut vosaltres molt clares, perquè som gent d'operacions, perquè estem molt orientats a les operacions, però hi ha vegades en organitzacions més grans, no?
que no es veuen de la mateixa manera, no? Però això és un canvi tècnic, nosaltres ens encarreguem, no us heu de preocupar de res, tio. Però no, això no funciona així. La importància de transmetre que el canvi sempre és a bé, que no serà un caòtic, que els agents moltes vegades s'agafen amb por de ui, és que ara un canvi, a veure què me van a poner. La frase aquesta l'hem sentit moltes vegades, és dir, bueno, tranquils, anem a fer demostració, anem a fer proves, que ho veieu, que ho proveu, si ho estem fent no es para anar pitjor. Però bueno, la comunicació aquesta també és molt important, de dir, esteu tranquils, que el canvi és el millor i anirà bé. Anirà bé, però la realitat és que jo tinc que fer-me amb una nova eina mentre tinc els clients demanant coses que ahir les buscava aquí i avui, no sé, on el trobaré. O sigui que... Doncs jo crec que pràcticament, no?, ja tenim aquesta fase d'implantació, no?, i ens quedaria parlar tècnicament, no?, de lo que és una oficina de projecte, no?, que això encara no li hem venut, però vamos a prometre. Perquè al final, quan tot això que us estic explicant, tècnicament, i els que esteu aquí que sou tècnics i que hem col·laborat amb aquestes PMOs, no?, doncs què cal? Pues cal una oficina de projecte. Què hi ha darrere del concepte d'oficina de projecte? Deixa tu que l'has dit. Ja he dit que em donaria alguna sorpresa, no? Sí. D'aquí està. Bueno, No, la oficina de projecte, la PMO, no?, que l'hem coneguda, al final està basat en 5 punts. És un sistema. Un sistema on tenim 5 punts. Un primer punt on tenim un kick-off, on es fa un kick-off, és a dir, vale, doncs anem a posar els pròxims passos a 2 setmanes vista, quins són els primers objectius a tindre en compte, no? Una sèrie de tasques, una sèrie de persones, què s'ha de fer i posar una sèrie de terminis, no? És a dir, vale, doncs a partir d'ara, d'aquí a endavant, doncs d'aquí a 2 setmanes hem de complir amb això. Vale? Una vegada tenim els objectius clars, hi ha un govern de projecte. Què fa aquest govern del projecte? Pues assegurar-se que totes aquestes tasques que hem dit a 2 setmanes vista es compleixin. És a dir, ha d'estar atent que si la persona o el responsable no està complint, no està informant, aixecar la mà si veiem que no s'arriba, intentar anticipar-se de possibles problemes. Llavors, és com dir, bueno, pues, hi ha aquest govern del projecte que és la persona que s'encarrega de que intentar que arribi bé a totes aquestes tasques i no hi hagi retrasos ni surtin problemes. I això com s'aconsegueix? Doncs un tercer punt i un quart, que són les eines de col·laboració i els stakeholders. Stakeholders, doncs totes les persones que estaran involucrades. Des del que ha d'estar informat però que no ha de prendre decisions, com el responsable de la tasca, com el que ha d'estar en còpia amb els mails perquè ha de saber què passa, tota aquesta persona ha d'estar informada amb un nom, amb un mail, ha d'estar disponible per ser contactada en un moment donat. I les eines de col·laboració, doncs són els canals d'interlocució, ja sigui per mail, ja sigui per trucades, ja sigui doncs, on deixem tot aquest repositori de dades que estem treballant, en Excel, Word, PPTs, doncs, on ho fiquem tot això i com comuniquem totes aquestes tasques i tots aquests avanços. I finalment tenim el que nosaltres li diem al RACI, que és cicles de responsable, consultor, a veure si no me'n recordo bé. Informado. I per aquí. Exacte. Llavors, el responsable, doncs, la persona que ha de prendre les decisions, ja ho diu la paraula, no? Tu tens una sèrie de tasques, si s'ha de prendre una decisió, doncs serà aquesta persona la que et digui si es fa, no es fa, si tirem un lloc o tirem un altre. El consultor és la persona que està en tot el procés, però no pren la decisió. Està ajudant, però la decisió la pren el responsable. L'informat és la persona doncs, que simplement sap què està passant, però no té cap mena de pes a l'hora de decidir o de desenvolupar. Y me ha echado un... Y ya está, que no está. En cualquier ya me he dado. Metafóricamente hablando, cuando contratáis una PMO, y sería la cluenda a nivel de Cloud Exit, nosotros diem que contracteu una asegurança. Sí? La diferència entre que un projecte compleixi els terminis i aconsegueixi els objectius inicials dels projectes és que hi hagi algú vetllant per aquest projecte. Sí? Quan tu tens una persona, normalment en les organitzacions, tant el que està fent la implantació des del punt de vista tecnològic, que prou repte té de fer aquesta implantació, com ells que tindran que abordar aquest canvi que implica el fer el canvi on es mantenen els negocis, no hi ha com una mica aquesta visió global, no? Ver el bosc, no només l'arbre que has de tallar en aquell moment, no? I et garanteix mitjançant aquestes oficines que si tu dius que aquest és un projecte
de 2 mesos, de 3 mesos, de 6 mesos, el que sigui, en què s'han d'assolir aquests objectius i amb aquests costos, els que esteu familiaritzats amb els projectes és el triàngulo màgico, el pla, l'abast, el termini i el cost, doncs una PNL garanteix que això sortirà. I moltes vegades veiem, i aquest és un cas d'èxit perquè tot ha sortit com estava previst i amb l'objectiu que teníem, però no tenim casos de no èxit on el client moltes vegades diu no, perquè això ja ho faré jo, perquè jo m'encarrego, perquè jo m'encarrego, i 2 anys després, sí, i no diré el nom perquè estaria lletjíssim, doncs no ha sortit, i de fet el client em deia l'altre dia, dic, bueno, doncs dic, és que ja us ho vaig dir que no, això no sortiria, no? Dic, és que no era el i bueno, tornarem a començar. Però tornarem a començar vol dir que hem perdut 2 anys i que el client, no, s'ha gastat una pasta. Nosaltres no l'hem guanyat i hem patit molt veient que d'alguna manera això no es feia amb un criteri de PMO, sinó ja ho farem nosaltres, que nosaltres ja ens apanyem, però són processos que tenen una certa complexitat. Per això una mica quan dius, no només és que tinguis clar l'objectiu, el que has de canviar, qui has de buscar, com ho has de triar, i abordar el procés d'implantació és, si tinguessis que fer això en un entorn com és aquest, canviante, no? Volàtil, incierto, un entorn buca, no? Volàtil, incierto, canviante i ambiguo. S'acaba el tiempo. Doncs, si tinguéssiu que fer, i és els entorns en què tindreu que fer els canvis d'allò, contracteu una assegurança. No? L'assegurança us dona la garantia de que això es farà quan toqui fer, perquè si no, en el moment que d'alguna manera deixa d'haver aquest, com si fos aquesta guia, aquesta persona que té aquesta entitat i aquesta visió superior, doncs hi ha molts riscos i és una mica la nostra experiència en aquests projectes tecnològics. Bé, més coses que voleu afegir? És el vostre moment, ja toca anar tancant, no? Donar pas a les preguntes, que ja veig que hi ha hagut moltes preguntes que tenim pensats, no? Pues, Antoni, hi havia alguna pregunta per ahir de moment, no? Vinga, jo us agrairia una mica conclusions finals, no? Abans de donar pas a aquesta audiència que veig que està desitjant fer producte. Pues nosaltres l'experiència ha sigut realment tranquil·la i agradable, el primer, perquè bueno, hi havia un neguit evident, com deien al començament, de quan afrontes tot aquest procés perquè ja estàs cansada de veure coses de l'anterior, però la tranquil·litat, la decisió que vam prendre de contactar amb vosaltres i que ens ajudeu en aquest camí, he de dir que realment ens ha servit, ens ha tranquil·litzat molt sobre que sabem que hem pres una decisió argumentada en base, vale? I això ens tranquil·litza. El procés, evidentment, doncs del canvi, és el procés del canvi, l'has de viure, però realment ha estat per nosaltres ha estat molt bona opció. Per nosaltres. Gràcies. Bueno, jo crec que les paraules són bones, no? Llavors, vol dir que la feina més o menys l'hem fet. La idea principal de la nostra part és que primer que el client quedi satisfet, que estigui content, que l'hem pogut ajudar, l'objectiu era aquest, no? Dir, va, hem de prendre una decisió, ajuda'm a prendre la decisió. I si efectivament hem fet l'acert o hem fet bé, l'objectiu per la part nostra està complet, podem estar contents. Al final, cada projecte, cada client és un món. Vull dir, potser trobem un altre BPO que també té els mateixos serveis, però com els clients són diferents, doncs és una cosa diferent. Per nosaltres és cada projecte, cada client és un món diferent, comencem de zero, ens ajuda a aprendre i també és una forma d'estar doncs, tot el dia actualitzats perquè cada vegada que fas una consulta doncs, t'enteres que hi ha una versió nova. O han fet aquest canvi que, no sé, per no anar molt lluny, doncs, fa 3 mesos enrere vam fer una demo amb un proveïdor i 3 mesos després la vam fer amb elles i era totalment diferent. No, és que hem actualitzat, no sé què. Bueno, és una forma d'estar al dia també de poder estar connectats i poder ajudar. Molt bé, doncs fins aquí. Moltes gràcies a tots. Vinga, preguntes. Jo pregunto. Heu parlat de canvi de tecnologia, no? Però al final això va de persones, no? I al final, on creieu que està el problema moltes vegades? Amb una possible top-down, no? Amb una possible
disparitat de criteris, prioritzacions diferents entre el que és responsables del contact center, no? O un problema de resistència al canvi dels empleats respecte a una eina, és a dir, un preu realment que està moltes vegades projectes que han fracassat per una mala implementació. I vol contestar. En el meu cas, el nostre cas és una mica diferent, perquè en el tema del contact center, nosaltres, sent un BPO, estem acostumats a canvis. O sigui, el dia a dia és de canvis. Els nostres, el dels clients, el de les nostres persones. Aleshores, això, la resistència hi és, però és menys. Probablement vosaltres podeu dir casos que realment sí que puguin ser, no? Perquè en el nostre cas, aquesta part era més de la resistència al canvi, no és el que hi havia. La dificultat era en la... Potser de part de l'empleat, em refereixo. Lo que deia abans, sí. Un canvi, nova herramienta... Jo dic, Antonio, és la comunicació. És la comunicació. És un tema de preparar. I nosaltres tenim una metodologia de gestió del canvi que és el pre, el durante i el post. Sí? Normalment, abans del canvi, ja el que fem és anomenar el que diem els ambaixadors del canvi. I dintre de l'equip de projecte d'aquesta PMO tenim un parell, depèn del tamany, eh? Ja us dic un parell, però en els projectes més grossos hem arribat 7 ambaixadors del canvi, responsables de cadascun dels serveis, no? Hem tingut un projecte que porta 2 anys, pràcticament, en el que al final l'ambaixador del canvi són gent que es tria, de vegades de manera aleatòria o de vegades amb un criteri de gent que ja en saben les organitzacions que són resistents al canvi. Moltes vegades la resistència al canvi és una actitud de jo vull saber què passarà. Sí, a la gent no ens agrada la incertesa. La gent volem saber quan anem a treballar què tenim que fer. Hi ha perfils i els que esteu més del món dels recursos humans, no? I familiaritzats amb temes de psicologia, que ens encanta el canvi. Jo, si em dius d'Armanya, jo feliç, ¿verdad? José Antonio, que és de los meus. I estem encantats de que ens canviïs les coses cada dia, que és el que volem, perquè així no ens avorrim. Hi ha gent, un 60% de la població, ja us ho dic, perquè això està i existeix estadística, que no volen canvis. Volen estar com s'ha fet tota la vida, que si ens anava bé, per què hem de canviar? Si tu ja saps que el 60% de la teva plantilla no voldrà canvis, doncs el que has de fer és acompanyar el canvi. I has d'estar dient 2 o 3 mesos abans, ei, que això ho canviarem, no? Ei, que això ho canviarem. Ei, vine que t'explicaré què canviarà. I has de fer partíceps, han d'estar a les reunions, han de veure el que canviarà. Et començaran a posar un munt de pegues. Però això és una meravella, perquè totes les pegues que veuran és el que a tu t'ajudarà a preveure perquè això surti bé. Perquè moltes vegades diem, és que són gent resistent al canvi. No, estan intentant garantir que no vagi malament, o sigui, que no ho prenem des de la crítica. No pateix. Prenem-lo des de l'actitud del que t'està dient el que pot passar. Quan en les empreses hi ha això, aquesta actitud oberta de, doncs vinga, fem participar la gent i els expliquem el que fem partíceps de tal. A vegades molts temes d'usabilitat o de si a la finestra d'on penjo o despenjo, que són coses una mica tontetes, fas participar. Tontetes no són perquè de vegades són importants. Però només amb aquestes coses ja aconsegueixes que dintre els propis equips, aquests ambaixadors, siguin els que t'ajudin a fer el canvi. I aleshores, quan això es fa, jo he vist processos, després es pateix, eh? Perquè es posa l'eina en marxa i això no funciona com funcionava, no hem tingut en compte jo, ara viene l'altre que tal, no? Sí, que després es pateix. Però ells han estat partíceps. La crítica no és la mateixa, que quan arribes tu un dia allà i mañana tenemos el sistema diferent. Nosaltres invertim molt en el pre, en el durante, durant el procés de canvi s'ha d'acompanyar la gent en el canvi, s'han de muntar sistemes col·laboratius on la gent pugui anar passant. No és, oye, no, esto, no, 2 dies no, perquè segons l'impacte del canvi igual tens que tindre la part de transició oberta 2 setmanes, 1 mes, i després l'acompanyament, el manteniment evolutiu, el que sigui, no? Però quan els sistemes de clients són, jo crec que és un repte ara mateix, jo no he vist tants canvis de CECAS en aquests 2 últims anys, perquè la pandèmia ha vingut a canviar les regles del lloc, com us puc dir que he vist en els últims 10, eh? És una cosa increïble, el concepte de l'omnicanalitat que ja calia, no? Que la visió 360 del client, el que pugui haver-ne una experiència en què si jo començo trucant amb una empresa per telèfon i després passo al correu i després em passes el canal WhatsApp i jo tingui tot l'historial,
ara comença a realment veure's que això és possible. Però si a la gent no li expliques i no li ajudes a gestionar aquest canvi, tindràs molts problemes. I després diem, és l'eina o els de los sistemes? No. És que sistemes ve l'eina. Negoci ve negoci. Però aquesta integració i gestió del canvi és la clau de l'èxit. I és comunicació i preparació. Comunicació i preparació. Invertir en temps. I teniu garantida l'èxit quan tingueu que canviar la plataforma. Va, per complementar-la només el detall, per experiència pròpia, eh? Experiència en temes tan més que jo, però per experiència pròpia, per haver-ho viscut, falta molta falta informació. O sigui, tu vols fer un canvi, però no saps per on anar, no saps per on tirar, veus un bombardeig de coses i dius, i què faig? Què faig? Llavors, nosaltres, anant de la mà, doncs, la nostra feina és aquesta. El problema és que, a part de la informació, a vegades no falta, ja falta el temps. És a dir, vale, ho poso, ho busco, comparo. Nosaltres, és la nostra feina, amb la qual això tenim com molt per la mà. I aquesta falta d'informació, quan t'ho posem sobre la taula, mira, poso que és aquesta informació, t'he dedicat aquest temps i què pots fer, és quan dius, ah, doncs ara potser el canvi no és tan complicat. Però sobretot aquesta prèvia de dir, doncs no sé per on tira, moltes vegades el desconeixement és el que fa com la por de dir, doncs vaig o no vaig. Gràcies. Més preguntes? Jo us veig a tots amb ganes, la mà alçada, jo en tinc una, perquè per mi això és com una masterclass, no? I estic més a prop de negoci que la part tècnica. Però quan parlaves del triatge, feies una referència justament a models de referència i per entendre-ho, no? Per explicar-li bé què és això i com arribava tota la informació dels proveïdors, perquè de possibles solucions, m'imagino que aquí la feina també és... No tothom la deuria enviar igual, no crec que hi hagi un manual d'això a Google. Aquí, doncs, cada proveïdor t'envia el que ell creu necessari, no? Tu envies uns requisits, envies una informació que vols complementar, que vols tindre més o menys completa en funció del que comentàvem, dels objectius, necessitats, però potser un proveïdor t'envia un PDF amb 60 pàgines, un altre t'envia 100, un altre t'envia 3... Llavors, bueno, la nostra feina és dir, vale, doncs anem a valorar tota aquesta informació, te la pinto d'una manera que el client la pugui entendre, perquè no sempre a nivell tècnic es pot entendre, o hi ha detalls que s'escapen, o has de llegir molt minuciosament, molt detall, que és el que t'està dient. I, bueno, doncs aquest, tenim un model de valoració, doncs pintar tot aquest PDF amb la mateixa escala i que per tot sigui igual per després poder comparar. Però és una feina d'estar, doncs, bueno, moltes vegades toquen hores de llegir, entendre, i tot el que no entenguis, doncs, preguntar-lo perquè t'ho aclarin i després tu poder-ho transmetre. La idea és que el client, doncs, rebi una informació que diu, vale, l'entenc, i sé el que m'estàs dient. Però hi ha un model, eh? Més enllà de que després els proveïdors, per molt passat que et posis, però hi ha normalment la valoració de requisitos, els diferents blocs, i la puntuació existeix. Perquè si no, no es podria fer el que deia l'Òscar, una comparació amb criteris objectius. Sempre que fas valoració de proveïdors, tens que tindre... També perquè al final en el mercat, el proveïdor... Jo crec que hi ha un tema de... Ells aprenen, els clients aprenen, però els proveïdors aprenen, eh? Perquè els proveïdors, i sobretot en el món del contact center, que ara s'estan... Com deia, funcionalitats que a vegades quan les veus dius, bueno, la funcionalitat des del punt de vista tecnològic és el més. Però realment jo no veig on l'aplicaràs. Nosaltres els donem molt feedback perquè juntem els casos de negoci que estan demanant als seus clients en com encaixa amb el que el proveïdor t'està oferint. I moltes vegades a nosaltres els proveïdors ens ho diuen, no, a mi m'interessa veure casos concrets perquè després quan veiem les coses que pregunten als clients ja ens estem adonant que el desenvolupament funcional que s'està fent o la funcionalitat tal com s'està implementant no és el que està requerint el mercat. O sigui, que en un entorn com el que estem ara, calen aquests processos d'aproximació ordenat i metodològic, perquè quan parlem d'un procés, el que estàs fent és ordenar les activitats de l'empresa sota un procés concret, el proceso de gestión de campañas salientes, el proceso de gestión de campañas entrantes, el procés de concertació de visites, el procés d'atenció a l'emailing per apuntar-te a un evento. Tot això són processos de gestió de clients. I això s'ha de veure molt clar quins són els fluxos i com les suporta les diferents. Que sí que hi ha aquí... Però sí, després el client, però jo no. Un IMO, no. I escolta, m'has d'omplir la matriu, que si no omples la matriu, saps que també fem una mica de dolents, no? Perquè hi ha algun proveïdor, ara ja fa anys que ens coneixem, nosaltres portem 15 anys en el mercat i més de 30 a l'altra banda, perquè hem sigut compradors de tecnologia... I us asseguro que hi ha gent al mercat que porta més de 30 anys venent aquests sistemes, no?
Aleshores, ja ens coneixem una mica tots i tenim també la confiança de dir, no, mira, esto no, per molt que hace 30 anys que ens coneixem, anem amb un client que ens ha demanat uns requisits, però hi envieu la contestació amb el requisit i presenteu la sessió de defensa o no anirem bé. Sí? O sigui que, per moltes vegades, els que som molt grans ens hi trobem, i no diré marques perquè queda feo, no? Però hi ha els grans fabricants americans de CRM, no vull dir marca, no? Però que no, no, és que nosaltres això nosaltres no cal que ho expliquem perquè la nostra marca ja ho diu tot. Bueno, la teva marca ho dirà tot, però si no fas la sessió de defensa, nosaltres direm que no compliu els requisits. I ja feu la sessió de defensa com la fa tothom, perquè aquí no, el fet de que siguis el Mercedes o l'Apple del sector no et dona dret a dir que tu no explicaràs com faràs aquestes integracions. Sí que també teniu l'avantatge de que tingueu que hace de malo si després trio aquest fabricant, que malo se van i ja us quedeu. És una avantatge. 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 Més preguntes? Hi ha algú por ahí que... No? Que hi ha ganes de cap? A veure, vinga, David. Jo una per la Sonia o per la Vanessa perquè, bueno, coneixem, som proveïdors seus des de més de 15 anys. I estava pensant, heu explicat superbé, felicitats per tot, heu explicat la implantació. És un tema sistèmic en la vostra organització i ho heu explicat super, però estava intentant empatitzar el moment, ¿vale? Perquè això ha passat entre vosaltres, conec perfectament la feina, coneixem perfectament la feina que teniu, sí. Que cada vegada més, sense parar de treballar i un canvi sistèmic. No? A nivell personal, com ho vau viure vosaltres? Patim molt. Ell és el nostre proveïdor de personal, amb la qual cosa sap perfectament les persones que tenim allà i com treballem. I com? Doncs patint, evidentment, perquè és un repte. És un repte, lògicament, perquè tal com nosaltres, o sigui, realment necessitàvem doncs, que el client bueno, el servei ha de continuar, o sigui, l'obra continua, o sigui que això s'havia de fer, però a part, doncs, havien de fer els canvis, per la qual havien de tenir com plans B preparats perquè si una cosa no funcionava, tornar enrere perquè això funcionés i que realment, doncs, hi hem estat pas enrere, passant endavant, doncs, preparant que tot funcionés. Ens han ajudat, evidentment, molt, però el patiment ho tenim. Sí, ho tenim, lògicament. Per nosaltres, perquè sí som, per als nostres clients, que eren els afectats, però per la nostra gent. Perquè la gent, al final, doncs, per molt que sigui adaptada o que tingui canvis continus, com deies, al final és un pas important. I ells han d'aprendre les noves formes. I les noves formes, com deien, tu a vegades tens la ment oberta per veure exactament que hi ha diferents formes de fer coses i de fer el procés i d'entendre-ho, però n'hi ha d'altres que els hi costa molt més. I aleshores aquí, doncs bueno, però estem contents, o sigui, hem patit, patit, perquè encara estem en els últims punts i patit, però jo crec que serà, això és, bueno, una cosa ja interna, però bé. Tenim un bon objectiu. Bueno, ha estat sòlid i aleshores... Nosaltres ens agrada la nostra feina, o sigui que estem contents amb aquest canvi. Era necessari. Quina il·lusió. Bueno, pues si no hi ha res més, jo crec que donem per acabat aquest... Espero que us hagi passat bé, que heu après molt, aquests que estan connectats en remots i que no han preguntat res, que també hagin après molt. Recordar que tindrem la gravació a disposició de tot el que la demani, per si la voleu quan esteu avorrits amb una tarda de fumar. No, veu-la. I el gent de la zona de l'èxit. Això ho canvia. Que fins i tot a nivell personal, per vostè triarà el WhatsApp, el correu, les trucades, jo sempre que dintre de res necessitarem un TCAS a nivell personal per gestionar les relacions amb tothom. Jo ho he pensat. No, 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 que tu tinguis un TCAS i tots els canals i el primer telèfon, luego el correo, luego el WhatsApp, perquè no se m'ho cridi ningú, eh? Recordeu el que estic dient, que sembla una tonteria, però dintre de res, tots amb TCAS. Sí, no cal robar. Doncs moltes gràcies a tothom, eh? I gràcies per haver vingut, i gràcies per s'han connectat, i gràcies, Cambra, per fer-nos... Algú us felicita com heu exposat el tema. Molt bé.
Ah, és una cosa que ve, no?